El carrer de Marc de Malgrat acull impassible l'edifici modernista de la Torre de Can Sala, un espai tancat al públic degut al seu mal estat de conservació. La torre es va convertir de propietat pública després de les accions realitzades per la plataforma ciutadana que reclamava la seva preservació. El 10 de maig de 2007 es va aprovar el projecte d'apuntalament, tapar les finestres, evitar el creixement de plantes que poden malmetre els fonaments i revisar la lona que cobreix actualment l'edifici per evitar que hi entri aigua. Aquest mateix projecte remarcava la urgència d'iniciar aquests treballs degut a l'estat de degradació de l'edifici, la qual cosa, i un any després, encara no s'ha fet. Veus de la plataforma s'han queixat del silenci administratiu, tant de l'Ajuntament com de la Diputació de Barcelona, que és qui ha d'ocupar l'edifici amb una oficina de recaptació d'impostos. Al costat s'hi ha de fer l'ampliació de l'Arxiu Històric Municipal, que s'ha quedat petit. De moment, els únics als qui sembla que no els preocupa l'estat de l'edifici és els Coloms.